Comencem? Bueno, benvinguts, benvingudes a la jornada de treball. L'objectiu que més o menys ha explicat en Jaume és el de generar debat, generar discussió en un tema que resulta capdalt en el projecte que es titula El paper de la premsa no diària en la transició espanyola, informació, política i partits, concretat en els anys de la transició del 75 al 82, que és on s'emmarca l'espai de discussió que obrim avui. Avui analitzarem amb professionals que van exercir durant l'època estudiada la funció de la premsa no diària durant la transició, així com les dinàmiques de treball que es van generar en l'exercici de la professió periodística, i per fer-ho hem convidat a la Isabel Clara Simó, Josep Ramoneda i Rafael Nadal, als quals agraïm la col·laboració i el temps que ens dedicaran avui. Per què fem aquesta jornada? I ràpidament, perquè el que ens interessa són els testimonis. Bàsicament és per posar en valor la feina que revistes com Canigó, Presència, Reu, Oriflama i tantes altres han suposat a l'hora de crear opinió durant un període tan convuls com el de la transició. Van contribuir, en definitiva, també a construir aquell Parlament de paper en què es van convertir els mitjans de comunicació en aquell moment. Passem ara a conèixer precisament el que suposaren aquests projectes periodístics de premsa no diària en el panorama mediàtic català. Passaré la paraula a cadascun dels convidats. Començarem per Isabel Clara Simó, que faig una breu presentació. És escriptora i periodista, llicenciada en Filosofia i Periodisme i doctorada en Filologia Romànica. Ha estat delegada del llibre del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. També ha estat professora d'aquesta casa, vicepresidenta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Des de 2016 és degana de la Institució de Lletres Catalanes. Com a escriptora seria una llarga llista la que podríem destacar d'ella. Ha publicat en gairebé tots els gèneres, novel·la, narrativa breu, juvenil, poesia, teatre, etc. Destaco el seu primer llibre, de l'any 78, És quan miro que hi veig clar, que va ser guardonat amb el Premi Víctor Català, sens dubte l'auguri dels premis que vindrien posteriorment, com el Premi Sant Jordi, el Premi de la Crítica Serrador, Premi Jaume Fuster dels Escriptors de Llengua Catalana, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, entre molts i molts altres. Com a periodista va dirigir el setmanari Canigó durant l'època del 72 al 83 i actualment continua col·laborant en diversos mitjans de comunicació. Doncs comença vostè. De nou, bon dia. Tot el que ha dit la presentadora és cert, però també heu de tenir present que sóc gran, per tant he tingut molts anys i la nòmina d'escriptors és reduïda. A mi em permetreu, encara que sigui sortir-me'n del període de la transició, que faci una brevíssima història de la revista Canigó. La revista Canigó neix l'any 1953 i explícitament té prohibit publicar res en català. Per tant, era íntegrament en castellà. A partir d'aquest moment van cometre tantíssimes transgressions respecte al sistema que us puc assegurar que podríem paperar una habitació més gran que aquesta en les citacions judicials, en les multes, en els registres a casa, etc. Mica en mica, la revista Canigó comença a publicar algun article en català. I això vol dir multes. Va haver una multa molt curiosa perquè l'amo de la revista, el Xavier Delfó, era molt amic de la Víctor Català, de la Caterina Albert. I ella li va enviar un poema absolutament innocu sobre la tramuntana, evidentment en català, i a més en català prefabrià. Bé, doncs la multa que va caure va ser de 3.000 pessetes de l'època, que vam haver d'anar a captar perquè no teníem aquell capital. Vull dir que l'absurditat era aquesta. De sobte va aparèixer la llei Fraga. La llei Fraga es va permetre una cosa tan humiliant, però tan efectiva com la següent, que va ser possible presentar a censura prèvia la revista. Per tant, havíem d'anar a inclinar-nos davant del delegado provincial, que era el de Girona en aquella ocasió, perquè va néixer a Figueres, que això no ho he dit.
I... Espera que no piti, no? Sí, aquí va com un soroll d'així. Ara? Ara crec que sí. Continuo, no? No me'n recordo què dia. Bé. Que havíem d'anar a inclinar-nos i a llepar al delegado d'Informació i Turisme. Ell es mirava la revista i si ens autoritzava s'havia acabat el problema de segrestos, de multes, perquè havien passat la censura prèvia. Era la cosa més humiliant que he fet en la meva vida, però tenia l'avantatge que la revista podia sortir. Mica en mica vam fer el mateix recorregut que Presència, que va ser dos articles, ara tres, i al final va ser 50-50, en català i castellà, vull dir. Això va irritar bastant alguna gent, però vam tirar endavant. A més, la revista es va inclinar cap a la ideologia independentista i d'esquerres. I això era pecat mortal. És que havia Franco, però quan no havia Franco també. El cas és que vam arribar a un moment que segons la llei Fraga no podíem publicar gairebé de res, perquè l'autorització era com una revista cultural de Figueres i comarca. Vam aconseguir passar a Informació General, per la qual cosa podíem parlar de tots els temes, perquè vaig assumir la direcció. És a dir, vaig fer la carrera de periodisme, que és el que calia, i gràcies a això vam aconseguir el tràmit de la llei Fraga. I gràcies a això vam crear un consell de redacció que no fos només cultural o local, sinó que fos una revista normal. I aleshores Figueres ens va quedar una mica petit, no te'n fatis, Jaume. I també. I vam passar a Barcelona. En Barcelona vam passar a Offset, que suposo que per vosaltres deu ser una cosa molt històrica, però per nosaltres era un avançament espectacular, i vam comptar amb el suport econòmic d'un senyor que es diu Jordi Pujol, que aleshores era el propietari i director de la Banca Catalana. Ens havien dit a Figueres que ajudava a projectes culturals. Vam anar, ens va imposar dues persones en el Consell de Redacció i quan va passar un any ens va reunir el propietari, que era el meu home i a mi, i ens va dir, literalment, vosaltres sou com un conillet simpàtic, jo sóc el caçador, fins ara m'ho he fet gràcia, però ara disparo. Són paraules literals, eh? Ara disparo. En tot el que us he donat al llarg d'aquest any està pagada la capçalera, ara Canigó és meu. El meu home va fer un cop de puny sobre la taula i diu, no està en venda. Senyor Pujol, ahí queda eso. I es vam girar i se'n vam anar. Ens va fer la guerra, òbviament, però estava molt desprestigiat el Pujol com a mecenes en àmbits periodístics, perquè es ficava i volia que diguessin la revista el que ell volia. I això era, això ho explicaré molt bé el Huertas Claveria, que ho va patir molt de prop. Bé, però ai, quina alegria. De sobte es va morir Franco. Nosaltres vam publicar un número en què estava l'estàtua de Franco de cap per avall, cosa que ens va fer molt feliços. Era una ingenuïtat, però és molt fill de l'època. I comença la transició en el senyor Suárez com a president i nosaltres en la mateixa línia que teníem, independentista i d'esquerres. I al senyor Tarradellas no li van fer gràcia. Després va venir el senyor Pujol, que ens havia ajudat econòmicament i tot això, i encara li van fer menys gràcia. Quina va ser la manera d'atacar-nos? Per nosaltres va ser desastrosa la transició. Desastrosa fins a la mort. Vull dir que van començar a posar publicitat institucional a tots els mitjans en català, excepte Canigó. Vam anar a visitar la senyora Maria de Campmany, que era regidora de Cultura de l'Ajuntament, dir-li perquè l'Ajuntament, i ella va remoure tot perquè tinguéssim almenys publicitat de l'Ajuntament.
Però, clar, la competència era deslleial, perquè nosaltres estàvem en condicions d'inferioritat. Vam aguantar fins al 1983, quan teníem força avançat un projecte de premsa diària i teníem tots els requisits, i tanmateix el 83 vam dir prou i vam plegar plens de bona salut. Teníem 12.000 subscriptors i vendem quioscos, i la gent cobrava poquet, però cobraven, cosa que no tota la premsa català es podia dir, i vam haver de morir. La nostra mort va ocasionar un debat parlamentari en la que l'aleshores conseller de Cultura, senyor Max Kanner, va exclamar coses contra Canigó en el Parlament, i va haver alguns d'Esquerra Republicana que es van defensar. Però ja està, no van fer cas ningú, van morir en l'anonimat, en bona salut, però en l'anonimat, per dir-ho així. De tota manera, si m'ho permeteu, ultra l'aventura de Canigó, que per cert ha tingut tants col·laboradors que me'n trobo sovint pel carrer, oh, que vaig escriure tal cosa, oh, que vaig escriure tal altra. I això ens fa molt feliços, perquè és un planter molt culte, molt variat i de tots els camps. I això és un llegat que deixa Canigó. El podeu trobar penjat en la xarxa. La biblioteca de Figueres té tota l'etapa de Figueres, que va ser des del 53 fins al 73, que és quan van venir a Barcelona, i a la Universitat d'Alacant, on està l'arxiu de la memòria de la revista Canigó, doncs té penjat en la xarxa del 73 al 83 com van morir. Ultra totes aquestes peripècies, i moltes més, m'encantaria parlar-vos de les entrevistes, m'encantaria parlar-vos de les col·laboracions de Paco Candel, però sí que us diré una anècdota. Paco Candel escrivia en castellà, era el nostre comodí, i un dia va posar la paraula coito, i vam tenir una multa monstruosa, i el Paco Candel deia, és que no lo sé decir más fino. Era tan apegalós, tan inculte. La censura era una cosa humiliant, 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 perquè eren gent que no tenien criteri, i de veritat. Però després de la transició tampoc no es va anar bé. Per tant, és el que hem nascut per patir. Jo, si m'ho permeteu, m'agradaria contar algunes anècdotes, tres en concret, de la transició. Eh, que tinc temps encara? Sí, sí, tant. Tres anècdotes de la transició, que jo crec que les sap molta gent, però jo me'n vull assegurar. L'any 1981, tot de sobte, Adolfo Suárez dimiteix. Això no ho va reflectir la premsa, però sé per font directa que la seva frase va ser «Este borboncete no me borbonea a mi». Va dimitir per un enfrontament amb Juan Carlos I. També volia recordar que Juan Carlos I, amb Franco, va jurar els principis del moviment nacional, i després, quan la Constitució, juró la Constitució. Això es diu perjuri. Bé, una altra anècdota. Quan es van fer els pactes a la Moncloa, estava un núvol de periodistes l'últim dia, i va sortir com a portaveu Santiago Carrillo. No li ho perdonaré mai a Santiago Carrillo. La cosa que va dir és, em repugna com a dona. Va sortir dient, ya la hemos parido, y ha salido varón. Això sí que està publicat, perquè ho va recollir la Montserrat Roig en un article. Per tant, està publicat. La més delicada, però que tinc testimoni directe, és que quan estaven els pares de la Constitució redactant-la, motiu pel qual ara tenim les tifulgues que tenim, va entrar un militar i va deixar un sobre sobre la taula. Era el famós article 2, la primera part de l'article 2, la segona no.
en què deia que la pàtria és com un indivisible. Això ho va redactar l'exèrcit espanyol. Això sí era un cop d'estat. És el famós debat que tenim ara que estem fora de la llei i que som il·legals, va ser un article que es va treure de la màniga i està publicat, es va treure de la màniga un militar. Els ponents s'hi van a conformar. Però és que, a més, en diuen els juristes que la paraula pàtria no és jurídica. La paraula pàtria és emocional. El mateix Franco parlava de la pàtria xica. I els estudiants canten Estudies pàtria querida. No és jurídica, és emocional. I en canvi és aquesta la que ens ha ocasionat totes les trifulgues de fins ara. Perdoneu d'aquestes tres anècdotes, però no podia deixar passar l'ocasió per recordar com va ser de pervers alguns dels episodis de la transició i com van ser imposat des de dalt una Espanya de les autonomies per tapar les nacions, que són Galícia, Euskadi i Països Catalans, com en la Constitució hi ha un article que prohibeix la unió o el contacte de comunitats autònomes sense permís de Madrid, cosa que és evident, va pels Països Catalans, i cosa que no és l'ocasió, ha causat enormes pèrdues econòmiques en tots els sentits, fins i tot en els llibres de text. Bé, això és una història perversa. O sigui que la Sagrada Constitució Espanyola, que és aquest llibre que Moisès va baixar del Sinaí, té un article que és dictat per l'exèrcit espanyol i va acceptat pels pares de la pàtria. Tot això és veritat i s'ha de dir. Jo crec que he dit el fonamental. Dir-vos que Canigó, tot i que era independentista, tenia una gran varietat de pensaments en el seu interior. No, gent de dretes no, però sí, gent de dretes fins i tot, perquè una de les persones que vam posar aquell any que cobràvem del senyor Pujol, un dels dos membres era el Joaquim Ferrer, que després va ser conseller de Cultura. I vam acabar sent amics, amigos para siempre. Ell era pallaquista, que no és el mateix que socialista, hi ha algunes diferències, i va ser un correctíssim col·laborador. Després va venir el Faulí, que era director de l'Avui, també estava en el Consell d'Administració, i era molt pujolaire, però es va portar sempre molt bé i va portar molta intel·ligència. I vam tenir una gran varietat de tendències dintre de la cosa esquerranosa que era la que ens movia. Havia coses independentistes, però no tota la revista era independentista. Teníem la sort de comptar amb alguns acudits del Peric i amb alguns altres humoristes que són una meravella, avui molt coneguts tots ells. Sobretot el Lluís Juste de Nin, que ha publicat molts llibres de còmic. Era un dels nostres humoristes. I vam aconseguir tenir articles fins i tot de Premis Nobel. Miguel Ángel Astúries, per exemple, va publicar un article, i, per exemple, Pérez Esquivel també. És a dir, que el nivell periodístic, jo crec, perdoneu la immodèstia, que era francament bo, però se'ns va menjar el franquisme, la primera part, i la segona, l'independentisme, que ja era incòmode aleshores. Moltes gràcies. Doncs, si us sembla, fem totes les ponències de cop i després fem les preguntes
o el debat pertinent. El segon ponent és el Josep Ramoneda, és periodista, filòsof, és director de la revista d'Humanitats i Economia La Maleta de Portbou, que coordina l'Escola Europea d'Humanitats i col·laborador habitual del diari El País, de la cadena SER i del diari Ara. És director de diverses col·leccions d'assaig i president d'Edicions 62, va ser director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona entre el 89 i 2011, president de l'Institut de la Recherche de la Innovació de París del 2009 al 2014, director de l'Institut d'Humanitats de Barcelona del 86 al 89, col·laborador de La Vanguardia del 80 fins al 96, professor també de filosofia contemporània a la Universitat Autònoma de Barcelona entre el 75 i el 90, ha publicat nombrosos llibres, entre els quals destaquem alguns títols: Apologia del present, Assaig de fi de segle, Després de la passió turca, de la passió política, La izquierda necessària, etc. Va ser durant la transició col·laboradora a diversos mitjans, entre ells la revista Reu, va marxar a estudiar a París entre els anys 72 i 74, des d'on exerciria com a corresponsal del diari Teleexpress, i a la seva tornada participa en l'aventura de la revista Por Favor, on compartia la secció d'entrevistes amb José Martí Gómez. Endavant. Molt bé, moltes gràcies per convidar-me i obligar-me a fer un cert exercici de memòria. El que diré o el que pugui dir és més propi d'un exercici memorialístic que no pas d'un treball de recerca, perquè de dades concretes i de coses d'aquestes no me'n recordo pas gaire. Ahir em vaig escandalitzar llegint, tot buscant alguna cosa, llegint la tirada inicial de l'Arreu, que només donant aquesta xifra ja s'entén perquè només va durar el temps que va durar, no? Però en fi, això ja ho anirem parlant després. Per tant, dades i informacions concretes em temo que us en donaré poques, opinions i reflexions sobre la situació potser sí, no? Clar, l'Arreu neix a l'octubre del 76 i mor a l'abril del 77. És probablement el moment central, decisiu, del que en podríem dir-ne, sense voler ofendre a cap derridià, si n'hi ha algun, la de construcció que no destrucció del franquisme. Llavors, és un moment clau, central, en la formació del nou periodisme emergent. L'altre dia en Jaume Hier evocàvem el centenari del Manel Ibáñez Escofet com una de les persones centrals en el procés de construcció del nou periodisme català a través de tres mitjans. El Correu Català, en el que, per dir-ho així, comença a ficar les primeres culles i les primeres persones, punyes i les primeres persones, i fa que comenci a emergir una cosa una mica diferent. El Teleexpress, on ja vol fer un projecte de diari propi per uns temps nous, i La Vanguardia, on viu la crua realitat de la nova normalitat, diguem-ne, no? Que estaria una mica la transició. Bé, doncs aquesta transició, el cas d'Ibáñez Escofet, que va obrir la porta a tants periodistes d'aquest país, doncs l'exemplifica una mica, i és el context en el que estic parlant i en el que parlaré. Un moment molt més concret, que jo crec que és el més intens. Recordeu, per exemple, que és en aquest període que hi ha la matança de Totxa. Un moment decisiu en el que trontolla quasi bé tot, i del que tinc una de les anècdotes de l'Arreu que sembla una mica còmica en una situació tràgica, però en Xavier Vinader, sempre tan agosarat i sempre tan a la seva i capaç de fer les coses que no feia ningú, el dia següent a l'atemptat de Totxa, que més aquells rumors que corrien, va córrer que podria haver-hi una cosa semblant a Barcelona i que l'Arreu podria ser un dels destins, i per tant anàvem amb una mica de seguretat, se'm presenta el Xavier Vinader i em diu: mira, mira, mira què porto, i m'ensenya una pistola. Diu: què fas amb una pistola? Diu: me l'ha donat un amic Fatxa. Dic: vols sortir d'aquí? Esclar, és a dir, era el meu automatisme, va ser: bueno, ja tenen la pistola aquí, només ha de venir la policia i dir que tenim una pistola. Vols sortir ara mateix? Ja el vaig fotre escales de baix. Bueno, és una situació una mica semicòmica amb una situació realment tràgica, no? Però, en tot cas, a mi em sembla que una cosa important d'assenyalar
d'aquest moment és l'emergència del nou periodisme ve condicionada per una cosa que a vegades oblidem massa fàcilment. La majoria dels nous protagonistes veníem de la resistència antifranquista i veníem de la resistència antifranquista més aviat esquerranosa. També hi havia el sector nacionalista moderat, però sobretot més aviat esquerranosa. I veníem amb una certa confusió. Durant bastant temps ens vam portàvem a sobre la idea de que fer periodisme volia dir canviar el món i treure i posar governs. I això és una cosa que ha pesat, em sembla, massa llargament en el periodisme no només català, sinó espanyol. Jo diria més encara en l'espanyol que en el català, perquè a l'espanyol hi havia més governs a canviar.
també